La història de l'arqueologia a Martorell comença a l'església de Santa Margarida la dècada de 1870, coincidint amb les obres de condicionament que hi fa Pau Roig i Poch amb la intenció de recuperar-la pel culte, el que esdevindrà el 1877. Les obres van facilitar la realització d'excavacions en diferents punts de l'interior i l'exterior de l'església. Sense que en tinguem la certesa, tot apunta que, si no les va impulsar, sí les va seguir de ben a prop Francesc Santacana Campmany, que, aleshores, estava immers en la materialització del seu projecte de museu, l'actual enrajolada, on es conserven diversos capitells i rajoles provinents de Santa Margarida i Sant Genís de Rocafort. L'arqueologia d'aquell moment no comptava amb una base metodològica i científica, de manera que respon sobretot a una activitat orientada a la recuperació d'objectes amb preferència per la prehistòria i el món clàssic. A Catalunya serà des dels centres excursionistes, com ara l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques i l'Associació d'Excursions Catalana, que es constitueixen per aquelles dates, que s'impulsarà un bon nombre d'excavacions a molts indrets del territori i que aportaran les primeres troballes que transcendiran al coneixement públic. Entre 1926 i 1934, el Pont del Diable va ser objecte de diverses intervencions de restauració, entre les quals destaca l'excavació dels rebliments dels segles XVIII i XIX, posant a la vista novament els basaments de l'arc romà. Treballs realitzats pel Servei de Catalogació i Conservació de Monuments depenent de la Mancomunitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona o la Generalitat de Catalunya segons el moment històric. Martorell haurà d'esperar al 1937 per tornar a veure activitat arqueològica, en aquest cas de la mà d'Isidre Clopes, quan portarà a terme diferents sondejos al monestir de Sant Genís de Rocafort. Posteriorment, el mateix Isidre Clopes, nomenat ja cronista municipal el 1941, farà petites excavacions al castell de Sant Jaume el 1947. El 1948 les farà a les Torretes. El 1951 serà nomenat delegat de zona de la Comissaria Provincial d'Excavacions, depenent del Ministeri d'Educació Nacional. Les primeres excavacions metodològiques, seguint les pautes establertes per Mortimer Weyler cap als anys 30 del segle XX, es farà entre 1965 i 1966 al descobrir-se les restes de la vila romana de Martorell-Enllaç, anomenades en aquell moment Termes Glude, ja que la part identificada corresponia precisament a les dependències termals. Les portarà a terme l'Institut de Prehistòria i Arqueologia de la Diputació de Barcelona sota la direcció de l'arqueòleg Manuel Vergés, amb la col·laboració d'Isidre Clopes i Jaume Amat i el suport de diversos obrers de la brigada municipal. Altres restes arqueològiques seran descobertes durant aquells anys, si bé, malauradament, no van ser objecte d'estudi sistemàtic. Les restes paleontològiques trobades durant les obres del desviament de la carretera nacional 2 al 1953, les sepultures de la Bòbila Bonastre al 1962, cap pont romà del Pont del Diable al 1966, fragments de la muralla de Martorell i restes d'un molí medieval al carrer del Ravall al 1969. El 1967, Pau Sandrós i Roig va donar a l'Ajuntament de Martorell els terrenys de Sant Genís de Rocafort i Santa Margarida. L'entorn de Santa Margarida ben aviat es va veure seriosament afectat per les obres de construcció de l'autopista AP7, sense que es fes cap seguiment del control arqueològic. El 1972, ja finalitzades les obres de l'autopista, amb la creació del grup que donaria lloc a la formació del Centre d'Estudis Martorellencs,
va començar la recuperació de Santa Margarida, amb la neteja de vegetació, tancament de la casa adjacent i realització de diverses prospeccions aplicant ja la metodologia estratigràfica. Serà el 1981, un cop traspassades les competències de cultura a la Generalitat de Catalunya, que començaran les intervencions programades i la relació del Centre d'Estudis Martorellencs amb la Universitat de Barcelona a través de la doctora Rosario Navarro, incorporant nous mètodes d'excavació i registre. Amb aquest pas, des de 1981, Martorell passa a ocupar un lloc singular en la recerca arqueològica i en la formació de futurs arqueòlegs. Alhora, Santa Margarida ofereix uns resultats que superen amb escreix les expectatives inicials en importància i interès històric. Els anys següents, diversos indrets seran objecte d'investigació arqueològica des del Centre d'Estudis Martorellencs. Excavació de la vila romana de Martorell Enllaç sota els tallers del ferrocarril de la Generalitat entre 1984 i 1985. Excavació de la plaça de l'Església el 1987. Excavació al solar de l'antic escorxador, posant al descobert les restes de la capella de Sant Bartomeu el 1990, 1991 i 1993. Excavació a les voltes de l'església del convent de Caputxins, seu actual del Museu Vicent Ros el 1993. Excavació arqueològica a Sant Genís de Rocafort a partir del 2018. A més, el Centre d'Estudis Martorellencs ha tingut cura del seguiment d'obres que podien afectar restes arqueològiques i que han estat objecte d'excavació per part d'altres equips. Seguiment arqueològic a l'antiga bòbila Bonastre el 1996. Intervencions al Pont del Diable per les obres de construcció de l'autovia A2 i la construcció del calaix hidràulic. Excavació a l'entorn de Santa Margarida per l'ampliació del peatge de l'autopista AP7 el 2010. Intervencions preliminars de seguiment arqueològic i sondejos a Sant Genís de Rocafort el 2014. L'activitat desplegada ha permès que des del Centre d'Estudis Martorellencs es desenvolupés una activitat de recerca, de formació i de difusió basada en la innovació i la incorporació de recursos tecnològics. Dels resultats de les excavacions també s'han obtingut nombrosos objectes i elements que han incrementat el patrimoni històric de Martorell i que s'han tingut cura de restaurar per a la seva conservació i exhibició. 150 anys dins els quals el Centre d'Estudis Martorellencs hi ha estat present en els darrers 50, treballant per posar el patrimoni al servei de la societat des de la perspectiva científica, social i cultural. 50 anys de descobertes, de divulgació, d'innovació, de formació, de motor de la professionalització en el camí que ha dut l'arqueologia des del col·leccionisme fins a la consolidació com a ciència.